a tothom, benvinguts en aquest segon capítol d'aquesta sèrie Minecraft per a profes. En aquest capítol sí que començarem ja aquest nou món que ens acompanyarà al llarg de tota la sèrie. Com no, vull començar des de la primera pantalla que trobareu quan obriu el joc després d'instal·lar-lo. Veureu que és un joc senzill inclús amb aquestes coses, vull dir, no té masses coses que haguem de controlar per poder començar una partida, però sí que m'agradaria compartir una mica com és el procés de creació d'un nou món del Minecraft i explicar una mica la interfície inicial. En primer lloc, i abans d'entrar, veureu que sempre a baix a l'esquerra teniu la versió del Minecraft amb el que esteu jugant. Això és important, sobretot quan feu coses entre diferents ordinadors que coincideixin. I la resta són opcions que per ara no farem servir, ni la de multijugador ni la de Minecraft Realms. És veritat que la de multijugador serà quelcom que fareu servir molt si l'useu en entorns educatius, però de moment i durant aquesta sèrie per aprendre i per muntar les activitats i per aprendre a crear mons del Minecraft i saber una mica què ens ofereix el joc, farem servir l'opció individual. Si cliquem aquí bé apareixen totes les opcions dels mons que jo tinc. Nosaltres cliquem a crear un nou món, li podeu posar el nom que vulgueu, en aquest cas nosaltres posarem el nom de la sèrie, em sembla que ho posarem així, Minecraft per a profes, perfecte. Aquí la primera cosa important és el mode de joc. El mode de joc supervivència, que és el que farem servir aquí, ja ho explica la descripció: busca recursos, elabora, guanya nivell, salut i fam, és a dir, hi ha un què a fer, diguem-ne. Al mode creatiu tenim recursos il·limitats, vol lliure i destrucció de blocs instantània, que ens permetrà crear activitats i crear mons i recrear coses de forma molt més senzilla, molt més ràpida, sigui per nosaltres poder preparar activitats per alumnes o per nens, sigui perquè volem fer-lo servir al Minecraft, com deia en el primer capítol, una mica com a llibreta de dibuix o com a bloc de dibuix. L'opció extrema de moment ni l'explicarem, és un mode més pensat per jugadors experimentats i amb poca utilitat ara per ara en el nostre entorn educatiu. La part de més opcions del món li dedicarem un vídeo complet en la sèrie de Minecraft Tècnic, que, com us comentava, acompanyarà també aquesta i sempre hi podreu recórrer per aprendre processos més tècnics d'instal·lació, de configuració, etc. Però sí que és interessant clicar al principi per comprovar que les estructures estiguin en on. Això ens permet accedir a tota una sèrie de construccions que ja estan fetes en el joc. El tipus de món per defecte, permetre els trucs, sempre ho posarem en on, en el nostre cas, perquè ens permet accedir a una sèrie d'instruccions i de comandaments que ens poden permetre solucionar problemes, bugs o tenir un control sobre l'entorn en el que juguem. El cofre de bonificació el deixarem en off perquè ens dona uns objectes que nosaltres volem fabricar des de zero. I aquesta part d'aquí, que és la que segurament és més difícil d'entendre, si nosaltres cliquem a personalitzar, tindrem accés a tota una sèrie de modificacions del món que es crea, que si bé són molt interessants més endavant per ser capaços d'adaptar el món del Minecraft fins a nivells inimaginables, ara mateix ens interessa no complicar-nos massa la vida i començarem en un món per defecte. Per últim, d'aquesta pantalla, la llavor pel generador de mons, aquí hi ha un número bastant llarg que ens sortirà quan creem el món de forma aleatòria, que és un número que podem fer servir no només per assegurar-nos, per exemple, que 10 jugadors que estan jugant amb el mode individual juguen exactament amb el mateix món. Això és molt útil per fer activitats, ens assegurem que tothom té els mateixos recursos, el mateix mapa, la mateixa disposició, que apareixen al mateix lloc del món, etc. I també de cara a poder compartir a diferents tipus de llavors que ens pot interessar usar per un fet en concret, perquè volem illes, perquè volem un oceà, perquè volem qualsevol dels criteris possibles. En aquest cas no farem res més. En el nom del món posem Minecraft per a profes, com us he comentat, i deixem la resta de paràmetres predefinits i crearem un nou món. Veureu que el joc crea el món en el que jugarem. En funció de l'ordinador que tingueu, això pot trigar una mica més, una mica menys, tampoc és un procés massa llarg. Esperem una mica que es carregui el món, perquè ara mateix està apareixent. Tenim ovelles molt a prop, el que ara no ho sabeu, però és un gran avantatge per començar.
I bé, ja veieu, com deia en el primer capítol, que apareixem sense res, l'inventari totalment buit, la barra de menjar i de vida a tope, això sí, i un munt d'ovelles que ens seran molt útils perquè en aquest cas aquí sí que jugarem amb dificultat normal, no amb la pacífica, perquè ens interessa que visqueu l'experiència del joc una mica més realista, més, diguem-ho així, com la que viuria qualsevol jugador del Minecraft, no? I bé, la primera cosa que hem de fer al Minecraft és pensar una mica com faríem en una situació de supervivència, no? Què necessitem? Sabem que per la nit és quan hi ha les criatures, diguem-ne, malvades, que ens poden fer mal i que ens poden, atacar i causar la mort. Tampoc ens podem quedar massa estona parats, perquè el Minecraft té un cicle de dia i de nit bastant ràpid, és a dir, hem d'intentar preparar la nostra zona per dormir el més aviat possible. Així que el primer que hem de fer és obtenir materials, obtenir eines, no? I la primera eina que podem obtenir al Minecraft és l'eina de fusta. Per picar qualsevol tipus de material ens acostarem i aguantarem el botó esquerre. En aquest cas, com que és fusta, ho podem fer directament amb la mà. Ja veieu que ens apareix el missatge de noves receptes, comprova l'inventari, vol dir que podem fer coses noves. Tallarem tot aquest arbre, però, perquè nosaltres ja sabem que necessitarem una mica més de fusta que 4 troncs, amb la idea principal d'aconseguir fer-nos les primeres eines de fusta. És interessant comentar que en aquesta sèrie, o l'ovella, que en aquesta sèrie no aplicarem els principis d'eficiència o d'avançar ràpid en la resolució del joc o de tenir ràpidament una armadura molt poderosa, etc, sinó que el que volem fer és passar pas per pas per tots els passos possibles al Minecraft, per l'evolució de cada un dels tipus d'eines, d'elements, etc. Per tant, primer pas, eines de fusta. El primer que fem un cop tenim fusta de pomer és agafar aquest element amb el botó esquerre, el situem en la part d'elaboració i cliquem i ens dona 4 de taulons de fusta. Primers trucs molt útils. Si jo apreto les majúscules i clico aquí, transforma tots els taulons possibles a partir de la fusta que tinc. Això m'és molt útil perquè no he d'anar clicant un per un, no? Un cop tenim això, en el vostre cas, que no coneixereu les receptes, és útil clicar en aquest llibre d'aquí. Aquest llibre d'aquí el fareu servir moltíssim al principi, i és un llibre que ens permet anar per les diferents categories d'objectes del Minecraft i seleccionar allò que volem fer directament sense haver de saber la recepta d'elaboració nosaltres, no? En aquest cas, el primer que necessitem és aquesta taula d'elaboració que ens permetrà crear les coses, perquè ara mateix només tenim accés a 4 caselles, i ara veureu que en aquest cas tenim accés a 9 caselles, que és quan realment ja podem començar a fer coses interessants. Bé, per fer una destral, aquí ara mateix no tenim accés perquè no tenim els ingredients encara, però necessitarem pals. Per tant, cliquem als pals, farem 8 pals i ara automàticament ja podem fer una destral. Val? Aquesta destral, diguem-ne, que farem, que teòricament ens hauria d'aparèixer aquí, és amb aquesta forma. Ja veieu que és molt fàcil de recordar, té forma de destral, també la podeu fer cap a l'altra banda. De fet, hi ha tot un debat sobre quina és la forma més lògica de fer-ho. Ens creem una destral i ens crearem també un pic amb la mateixa forma de pic, no? Ara per ara farem l'espasa. L'espasa es crea posant els pals a sota i 2 blocs, en aquest cas de fusta, podria ser qualsevol altre ingredient, i aquestes receptes, tot i que aniran canviant en funció del material que fem servir, el tipus de material, però l'estructura sempre serà la mateixa. Sempre posarem 2 pals i 3 blocs per fer una destral, independentment de que la fem de qualsevol dels materials disponibles. Farem també una aixada, per començar, que és el que podem necessitar, i ens emportem la nostra taula de crafteig. Ara ja tenim, i els següents punts de la supervivència, evidentment, això que acabo de recollir són esqueixos de pomer, que si els seleccionem amb la mà i els plantem, tornaran a créixer i ens donaran un altre arbre. Això serà molt útil per tenir fusta més a prop de casa nostra un cop haguem desforestat una mica la zona, no? Ara que tinc la destral, doncs m'acosto a l'arbre, ja veureu que ara és una mica més ràpid, tallo una miqueta més de fusta per tenir-la, i ara el següent pas és aconseguir menjar. Evidentment, en la supervivència sabem que necessitem refugi, necessitem menjar i necessitem una certa seguretat, no? I en aquest cas ara ja tenim unes eines que ens permetran fer aquestes coses. Així que ho sento, ovella, però pam, matem l'ovella i automàticament tenim 2 ingredients nous a l'inventari. La carn d'ovella crua,
que haurem de coure després, ara ho explicarem en breu, i la llana. La llana és molt útil, de fet necessitem 3 de llana per construir-nos un llit. I aquest llit és clau al principi, per això recomano molt que busqueu ovelles el més aviat possible, perquè és el que ens permetrà passar la nit sense haver-la de viure, no? Si nosaltres no tenim un llit per passar la nit, el que passarà és que haurem de sobreviure a la nit amb els monstres nosaltres, no? Sense tenir cap possibilitat de passar el temps endavant, no? Al contrari, si tenim un llit, ara d'aquí una estona ho veureu perquè ja tindrem el llit gràcies a que tenim aquestes ovelles, doncs serem capaços de passar la nit endavant. Si no trobem ovelles ràpidament i se'ns fa de nit, sigui perquè al principi doncs, ens costa controlar el joc, sigui perquè no hem tingut la sort de, com aquí, d'aparèixer en una zona d'ovelles, doncs el que farem és intentar buscar un refugi, no? Si ara mateix, doncs, per exemple, jo si no hagués trobat ovelles, controlem sempre el sol, en aquest moment doncs, el tenim bastant amunt encara, anireu veient que el sol va baixant, quantes ovelles aquí, pollastres també, perfecte. De moment les ovelles el que faré, ara que ja tinc bastant, és no matar-les totes, perquè ara us ho explicaré, però com a la vida real, doncs mentre en tinguem 2 podem recrear-les, no? I el mateix amb els pollastres. Mentre tinguem 2 pollastres els hi podem donar llavors, en aquest cas, i alimentar-los i tenir-ne més, no? Com que en aquest cas no vull allargar massa el capítol, vull que siguin capítols curts i vull que siguin coses relativament fàcils de seguir, que pugueu processar i tornar a veure, diguem-ne, el capítol fins que quedi clar, doncs, diguem-ne, aquest petit procés que hem fet inicialment, ens quedarem aquí en una zona doncs, molt propera al nostre punt d'aparició. Aquí, si veieu, tenim una petita cova que ràpidament podem aprofitar. Aquí tenim un ingredient que ara us parlaré d'ell, així que explorarem una miqueta per veure que realment no sigui massa perillós, que no hi hagi res. Perfecte. I el que farem és fer d'aquesta cova el nostre primer refugi inicial. Una altra cosa molt important al Minecraft és el tema de la llum, de la il·luminació. Si tenim il·luminació en aquesta cova, no poden aparèixer monstres. Si no tenim il·luminació en aquesta cova, poden aparèixer monstres. Ara mateix, per exemple, aquí podrien aparèixer monstres que spawnegen, que se'n diu, i apareixen una mica del no-res. Una cosa que no he fabricat, mira, veus, sempre te'n deixes alguna, és la pala. La pala també és molt important perquè és la que ens permet trencar la terra, com veu veure en el primer capítol, així que agafem això, fem una pala. Si cliqueu la E, encara que tingueu ingredients a l'elaboració o a la taula d'elaboració, us tornen a l'inventari, així que no els perdeu, cap problema. I el que fem és obrir una mica aquesta zona, donar-li una miqueta d'entrada perquè siguem capaços de reconèixer la nostra casa des d'una certa distància. Una de les coses molt importants també quan es comença a jugar al Minecraft és tenir clar que és complicat orientar-se en aquest joc, és bastant complicat i per tant doncs, haurem de tenir en compte prendre referències, il·luminar les zones, posar pilars doncs, que ens permetin identificar des d'una certa distància el lloc on vivim, etc. Ja esteu veient que he agafat el pic, estic obtenint els primers materials que em permetran fer eines ja directament de pedra i tenir els primers blocs a disposició. Això que teniu aquí davant és granit. De fet, estic pensant que en aquesta sèrie, tot i que no ho he fet fins ara, el que hauria de fer ja és treure el paquet de recursos. El paquet de recursos en parlarem, farem un vídeo en concret també, però és quelcom que permet modificar l'aparença visual del joc. Ara ho veureu, com els blocs que jo veia negres els veiem de color més vermell, diguem-ne, no? I aquesta, que és la diorita, la veiem de color més blanc. Simplement creem una zona una mica més oberta per no tenir aquesta sensació tant de cova, no? De cova massa apretada, massa claustrofòbica, no? I vaja, això dels resource pack, dels packs aquests de recursos, ja ho explicaré en un vídeo també a la sèrie de Minecraft Tècnic, però a nosaltres ens obre moltíssimes possibilitats a nivell educatiu perquè amb molt poc treball gràfic d'edició d'imatges podem canviar la textura de la majoria dels blocs i en combinació amb una sèrie d'instruccions del joc doncs fer coses realment doncs, per personalitzar el joc i adaptar-lo a determinat tipus d'activitats educatives, etc. No? Vaja, ja tenim una mica de zona, així que piquem aquest carbó d'aquí perquè així podrem il·luminar aquesta zona. Això és carbó, veureu que s'identifica bastant bé perquè té aquesta espècie de rivets negres, no?
I el carbó és el que ens permetrà fer torxes, no? I les torxes són el primer element d'il·luminació que tenim disponible en el joc i que és molt, molt important. Aquestes boletes que veieu que volen és l'experiència que us comentava en el primer vídeo que anirem guanyant en funció de diferents accions en el joc, no? Van sortint aquestes boletes que es van fent pujar aquesta barra de color verd i amb això doncs, cada cop tenim més nivells que a poc ens permetran doncs, a la llarga fer determinades accions. Ja les comentarem, ara no vull embolicar més la troca, però vaja, que és important sempre anar tenint aquests nivells d'experiència, que per cert, si morim, cosa que encara no he comentat, però si morim no hi ha cap tipus de problema, d'aquí una estona ja ho provarem, simplement tornarem a aparèixer en el lloc en què hem arribat al món o en l'últim lloc en el que haguem dormit, no? Ja veureu que ara quan es fa de nit, per exemple, doncs el que farem serà crear un llit ràpidament. Aquí ens diu que no podem crear el llit perquè ens falten els blocs de fusta, per tant creem més blocs de fusta, pam, i ja tenim 3 taulons de fusta i 3 de llana que ens permeten crear un llit. En aquest cas el posarem aquí mateix a qualsevol lloc i amb el botó dret dormirem. Ui, això és una espècie de bug del joc que sembla que ens estiguem tornant bojos, però igualment hauria d'haver passat la nit. Veieu? Ràpidament hem passat la nit, no hem patit cap tipus d'atac de cap criatura i podem seguir amb la nostra aventura tranquil·lament. Sí que us recomano, però, que encara que passeu la nit, quan us aixequeu, feu una ullada ràpida al voltant del lloc on estigueu dormint, perquè és fàcil que apareguin monstres i que us vinguin a matar encara que s'hagi fet de dia. Aquí un petit truc. Després en els propers capítols analitzarem els diferents tipus de criatures malvades del joc i com reaccionar davant de cada una d'elles, però de moment és important saber això. Bé, el que us deia, les torxes simplement són molt fàcils de fer, un pal, carbó, i en crearem ara doncs 20 de moment, i amb aquestes torxes ja ens podem acostar a la nostra zona i posar-les amb el botó dret sobre les diferents parts de la cova i així ens assegurarem doncs, que mentre l'anem construint el nostre refugi no ens apareix cap tipus de criatura malvada doncs, que ens molesti, no? Ja veureu que la majoria de mons del Minecraft acaben plens de torxes sense cap tipus de consideració perquè és la forma de protegir-se. I bé, acabarem aquest capítol aquí ja. Simplement per acabar vull fer unes quantes coses de crafteig. En aquest cas així crearem un forn, que ara veureu que és molt útil per fer-se el menjar, que el tenim aquí per coure, i ja que hi som i se'ns ha trencat el pic, crearem el pic de pedra. Veieu que la recepta és exactament la mateixa, simplement canviem els taulons, doncs els canviem per pedres i ara tenim un pic de pedra que ens permetrà picar doncs, de forma molt més ràpid. Ens surten aquests avenços de tant en tant, si us hi fixeu. Això si cliqueu a la lletra L o per l'inventari, per el menú, cliquem en avenços, veureu que el joc ens ofereix diferents opcions. Ara mateix no és molt interessant que li fem cas, però sí que sapiguem que existeixen, que ens dona tota una sèrie de reptes que a més després són modificables. A Minecraft Tècnic en parlarem també i per tant ens permeten crear activitats educatives personalitzades de forma relativament senzilla. Posarem el forn aquí, de moment, això evidentment és tot un desordre, però a poc ho anirem arreglant. El forn necessita quelcom per a coure, un combustible i aquí tenim el resultat. Nosaltres afegim en aquest cas carbó com a combustible, però també podríem afegir taulons o fusta de pomer o qualsevol cosa que sigui de fusta. En aquest cas afegim carbó i carn i veureu que el forn ja s'encén, comença a crear, aquí tenim una barra de progrés i quan arribi al final ens donarà una carn d'ovella cuita. En aquest cas, en català n'hi diu tal qual, carn d'ovella cuita, i amb el botó dret ens la mengem i veureu com la nostra barra de pollastres doncs puja. Si jo pel contrari agafo i em menjo una carn crua, només m'ha pujat un pollastre. Per tant, l'eficiència d'aquest menjar és molt inferior si ens la mengem crua que si ens la mengem cuita. Ara deixarem això coent aquí, ja tenim el menjar llest, ja tenim aquesta petita cova inicial en la que ens podem refugiar una miqueta, menjar en marxa, i tanquem aquí aquest segon capítol. Ja tenim menjar, tenim un petit refugi que el proper dia doncs, tancarem una mica i el farem realment segur, però vaja, com us dic, poquet a poquet, i ja veureu que el joc és molt xulo i que estic segur que agradarà a tothom. Vinga, un plaer.